Ritmologia de compassos d'amalgama. Microrepte per interpretar ritmes senzills. Aquest repte és una forma directa i activa de crear ritmes senzills amb el vostre cos, descobrint totes les seues possibilitats sonores i que podreu utilitzar per crear nous ritmes de forma col·laborativa. Serà important per desenvolupar la psicomotricitat i la interdependència de les parts del cos, descobrint la riquesa rítmica d'altres cultures per poder adaptar-los al vostre producte final. El microrepte es desenvoluparà en tres fases. Primer, coneixerem diferents ritmes de la ritmologia oriental. Després, els interpretarem amb el nostre cos i, per últim, explorarem i crearem nous ritmes i coreografies.